Ningún veo como la resta. Ningusa fixan maya en mí. És per això que planejo cridar l'atenció com ningú ha fet mai. Em dirigeixo a l'illa Calavera a buscar quelcom que em servirà. Semblaré el pàmic, però ningú sabrà que he estat jo, normal, si ningú em veu. Sí que et diga, no? Per fi! Quin viatge més llarg! Però on estàs? On estàs? On estàs? Estic aquí! Així que tu ets l'home invisible. Molt de gust. I m'assegura que la bèstia complirà les meves ordres, senyor Calavera? Sí, sí, i tant. Amb el microxip implantat, farà el que vostè vulgui. Quan és? Pagaré el que faci falta. No fan res. I el pànic s'ha apoderat de la ciutat de Barcelona. El goril·la gegant ja ha destrossat gairebé tot el barri de Sants i s'aproxima a Montjuïc. D'aquí 3 hores... Ostres, no! Ja s'ha perdut la connexió. Hola? Aquí l'exèrcit. Què passa? Barcelona necessita Iron Man. Vine tan ràpid com puguis. Encenem sistemes. Comprovant empremta de veu. Hola, hola, què tal? Comprovant empremta digital. Empremtes acceptades. Contrasenya. Contrasenya acceptada.
Destinació: Plaça d'Espanya, Sants, Barcelona. Uf! Quin merder hi ha muntat aquí! Serà millor que intervingui. Tu, reserva't munició. Tu, no deixis que s'acosti. Apunteu abans de disparar. Apunteu abans de disparar. Ja estàs aquí? No has trigat ni una hora. Ho sé, Snake Eyes. Quin és el pla? No n'hi ha. Tan sols, disparam-te. Si aquesta bèstia s'apodera dels tancs militars, estem perduts. Ja... I com se suposa que hem de lluitar contra un goril·la gegant invulnerable? Doncs amb els nostres poders, esclar. Ara torno. Ja torno a estar aquí. Vols pipes? Millor després. Està pujant a la torre! Està pujant a la torre! Dispareu! Dispareu! Microxip detectat en els cervells del blanc. Microxip detectat en els cervells del blanc. Com? L'estan controlant? Busca la senyal del microxip. Buscant senyal? Buscant senyal? Buscant senyal? Senyal detectada? Senyal detectada? Allà està. Vaig ja entrar. Repeteixo, vaig ja entrar. Així m'agrada, rei dels goril·les. Destrucció total. Què hi fas tu aquí? No et travessa ni una bala. Així que tu ets l'home invisible que està fent explotar les bombes per tot Barcelona. Tothom creu que és aquell pobre goril·la gegant. Com? Com has descobert el meu pla? Diguem que no t'amagues molt bé per ser invisible, l'ull humà. Oh, no! Oh, sí. T'he trobat gràcies a la visió infraroja de la meva armadura. Doncs espero no tornar-te a veure mai més. Tu segur que no ho fas. Alerta! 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 Home invisible, deixa anar les armes i rendeixis. Està rodejat. Finalment, el verdader culpable de la destrucció de Barcelona ha estat detingut per la policia del districte.
mentre que el goril·la gegant ha tornat a la seva illa natal. Aquí, notícies vespre del canal de ràdio TR3.